Davant del rebombori generat pel fet de que l'Ajuntament de Badalona hagi decidit treballar durant el Dia de la Hispanitat, a la Garrotxa i a municipis que porten anys amb aquest canvi, és el cas de les planes d'hostoles, que donen la possibilitat als seus treballadors de tenir el 12 d'octubre com a elaborable en el seu calendari. Així, la majoria de serveis del poble obriran de forma rutinària. Fa tres anys que funcionen amb aquest sistema. Això ve d'un debat que tenim en un moment determinat amb els treballadors de l'Ajuntament, que detectem que és una festa doncs, que no, no és que entusiasmi a, la majoria de, de, de gent, tant regidors com, com treballadors, i també és veritat que tenim la festa local, la tenim molt pròxima, només fa 15 dies que ja tenim alguna festa local, i per tant els treballadors comentaven, escolta, potser seria bo doncs, intentar fer una mica de canvi, i des de l'equip de govern, evidentment, doncs, ho van veure positiu, el fet doncs, de, de poder treballar demà. Els treballadors que opten per anar a la feina aquest dia tenen a la seva disposició el dia festiu que es perden. Davant les possibles competències, complicacions de no respectar el dia festiu, les planes afirma que no han viscut mai cap problema amb l'administració. Sé que han arribat algun tipus de requeriments amb altres ajuntaments de Catalunya que se'ls ha fet algun tipus de requeriment. A nosaltres mai no se'ns ha requerit cap tipus d'informació del per què estàvem treballant aquest dia, però si se'ns demana explicarem senzillament això que, que estem dient. Nosaltres per un tema organitzatiu, per un tema d'una festa que no ens sentim massa, massa pròpia, doncs preferim treballar. Altres municipis de la Garrotxa també duen a terme iniciatives en aquest sentit. A l'Ajuntament de Mieres el personal no treballa, però sí ho faran els membres de l'equip de govern que mantenen el consistori obert al matí.